La Fira Mediterrània de Manresa celebrarà el mes d'octubre amb un format híbrid. A més, la 23a edició amplia la seva durada per repartir els espectacles. En comptes d'arrencar motors el dijous 15 d'octubre, es començarà el dimarts 13 i fins diumenge 18 d'octubre. La idea és combinar durant aquests dies actes presencials, respectant les mesures i controlant l'aforament, i d'altres de virtuals, el que permetrà poder arribar a més gent a través d'internet, ja siguin espectadors o bé professionals del sector que busquen contractar espectacles. Tot allò que passava a la llotja física del Museu de la Tècnica, doncs ho treballarem prèviament en línia, no? D'aquesta manera també ens assegurem aquestes connexions entre artistes i professionals. Segurament, i també estem treballant per arribar a molts més professionals dels que arribàvem, perquè potser no podien aquell cap de setmana acabar-se desplaçant fins a Manresa. Per tant, aquí aquest món digital ens ajuda a connectar realment amb programadors i especialment internacionals que no sempre poden venir a la fira. Per tant, ens pot facilitar, realment és una eina que no substitueix, sinó que ens pot ajudar. El gruix de professionals que cada any s'acrediten per assistir a la fira té una procedència molt diversa i, conscients de la dificultat de la mobilitat entre territoris que ha provocat la crisi sanitària, aquestes mesures han estat pensades per poder oferir el màxim de continguts als acreditats internacionals, estatals i catalans que no es puguin desplaçar fins a Manresa. La fira es farà, com sempre, a la tardor, temps en el qual, segons alguns experts asseguren, hi podria haver un rebrot de coronavirus. Si es produís, l'organització de la fira buscaria un pla B. Doncs per això aquest motiu híbrid també de la fira, no? Perquè en cas que tinguem que hi hagi, que estiguem pitjor que ara, en aquest sentit, doncs ens desconnectarem més de la presencialitat i ens connectarem molt més amb aquest món digital, doncs, per establir aquestes connexions i també, doncs, com l'entrevista que estem fent ara, no? que jo estic a Olot, per tant, hem pogut arribar a casa de tothom, doncs, a través de la televisió, no? Per exemple, per tant, un altre sistema, doncs, perquè puguem arribar a tots. La programació d'enguany es desvetllarà d'aquí a uns dies, però avancen que seran propostes de cultura popular i tradicional i que parlen en present.